L'objectiu de la campanya, en general els 3 anys que té de durada, són contribuir a millorar la cooperació sanitària que fem des de Catalunya. Aquest objectiu últim de millorar la cooperació el fem a través de donar a conèixer quina és la relació entre els drets humans, el desenvolupament i la salut. Aquesta cimera que ha estat a Nova York aquesta setmana passada ha estat molt decebedora. De fet, és pràcticament impossible que el 2015 s'acompleixin els objectius del mil·lenni, perquè estem al 2010 i la feina feta i els compromisos fets fins a aquests moments fan molt difícil que en 5 anys s'arribin a aquests objectius. Si podem parlar d'alguna cosa positiva d'aquesta cimera és que, si més no, els caps d'estat han fet un compromís, això sí, un compromís sense cap tipus de concreció ni econòmica ni pràctica, sinó simplement un compromís de paraules. Intentat fer amb aquest documental és no mostrar les conseqüències, que llavors si només mostres conseqüències jo crec que és molt més fàcil arribar a fer sensacionalisme, o sigui, mostrar com la gent realment no té aquest accés al medicament, sinó també hem parlat moltíssim de les causes, també hem volgut fer que al final tingui una mica positiu i mostrar que es poden fer coses i que realment s'estan fent coses. Jo crec que és molt important fer aquest tipus de campanyes, aquest tipus de documentals, perquè crec que és molt més fàcil per la gent d'entendre-ho i també perquè la gent s'involucri. L'esforç que feu vosaltres de fa anys de treure aquests temes i de posar-los en els canals comercials, jo crec que és un esforç que tots l'hem de valorar i des de l'Ajuntament així ho fem, donant suport any rere any financerament amb aquesta campanya. La temàtica de xarxa que feu vosaltres, treballeu molt en equip, treballeu molt en conjunt, feu xarxa amb altres ONGs, amb altres col·lectius, i crec que és una de les qüestions que, tard o d'hora, cada cop més totes les ONGs i la gent que ens dediquem a cooperació i solidaritat tenim que anar abordant el màxim possible. I ells han estat capaços de divulgar, d'explicar a la gent a través d'aquests nous formats, formats que apropen molt més a la ciutadania en general. No són formats per iniciats, no són reunions per a aquelles persones ja convençudes, sinó que apropen als espais on la gent ja hi és, com és en aquest cas el cinema, a través de documentals, intenten apropar justament quines són les causes que provoquen aquesta dificultat en l'accés a la salut, que provoquen aquesta desigualtat pel que fa a l'accés en relació al gènere o la diferència, en aquest cas, de rol produït pel sexe, i finalment aquestes morts que són evitables en funció de si es dediquen prou recursos pel que fa a la recerca, a la investigació o en el tractament i en la prevenció.